La jefa és el sobrenom que rep la protagonista, que es diu Eva, que ella, per error, per accident, la rapten i desperta en una presó de Colòmbia, tercermundista, mixta, amb homes i dones, i clar, allà hi ha uns rols molt marcats, com a la nostra societat, hi ha uns rols molt marcats, els homes s'han de comportar així, les dones així, i ella quan arriba diu, no, a veure, perdona, jo soc innocent, jo no he fet res, jo que no hi pinto res, jo no penso obeir les normes autoimposades vostres, perquè qui mana a la presó són els narcotraficants colombians que estan allà presos. I clar, ella s'imposa, lluita, s'hi deixa les ungles, s'hi deixa la sang, perquè sigui independent i la deixin tranquil·la. I a més, donarà feina. Donarà feina, trobarà manera d'aconseguir diners que no sigui sexual, trobarà feina, i per això li diuen la jefa, perquè no s'agenolla i perquè dona feina. I, bueno, més o menys ho has dit, però una sinopsis de la teva obra, una mica més ampliada. Sí, hi ha en Ricardo, que és un narcotraficant que està a Madrid, que ell s'encarrega de custodiar, entre altres coses, de custodiar la cocaïna colombiana, i li roben, venen una gent i li roba, el que se diu la guarderia, que és el lloc on es guarda la droga, tècnicament, li roben una tonelada de cocaïna, una tona. Però ell té la sort que és el millor amic del jefe, de l'organització, i li diuen, mira, la meva nòvia m'ha ficat les banyes, si la raptes i la portes a aquesta presó de Colòmbia, queda perdonat. T'encarregues tu de tota la pesca i queda perdonat. I clar, ell, doncs, s'equivoca de dona i rapta la Eva i se desperta allà i ella mandé. I clar, què passa? Que en Ricardo, aquest noi, es pensa que és portar la noia i marxar, que és l'encàrrec i se'n torna a la seva vida. I no, perquè quan arriba se troba, no només s'ha equivocat de dona, sinó que a sobre li han dit, tu no te'n vas d'aquí, tu prendràs per ser sicari perquè el teu error no es torni a repetir. I clar, hi ha els dos que han de sobreviure allà i han de, el llibre parla d'això, de la llibertat individual, però també de la presó, que és una metàfora. La presó no és real, és una metàfora que parla de la societat que ens imposa i de com nosaltres ho agafem i com ho vivim. I en quin gènere la classificaries, la novel·la? Novel·la negra? Sí, és novel·la negra i, té de tot, té drama, té escenes gracioses, té escenes fortes, perquè té escenes fortes, no és Disneylandia, no. És per adults, és per públic adult i té escenes fortes. Molt bé. La teva portada té molta simbologia. Ens podries descriure com és i què representa? Sí, la portada l'he dissenyada jo, estic molt contenta i agraïda del meu editor que me l'hagi respectat. És una portada que, si la veieu, té el fons negre, que aquí ja t'està indicant el gènere, que és novel·la negra, que hi ha misteri, que hi ha perill per les persones. I després té uns marcs, que són blancs, que representen la presó. Ja, com he comentat, no només la física, sinó la psicològica de les persones. Hi ha una papallona al mig, que és l'únic símbol que hi ha, que representa la transformació dels personatges. Però si ens hi fixem bé, no és una papallona bonica, colorida, no, perquè la transformació és el que se'n diu cap a la foscor. D'això se n'anomena el arco de corrupció del personatge. És cap a la foscor. I és un tatuatge, que vol dir que aquesta transformació fosca deixa marca en les persones. I per últim, el títol vaig voler que fos com una firma, com si hagués firmat la Eva, la jefa. L'hagués firmat perquè és l'empremta que deixa en les persones. Tens pensat escriure una segona part? Sí, hi ha una segona part que estic escrivint ja, sí. Has pensat el títol? Sí, però no el puc dir. No, a veure, us donaré una pista, vinga. La jefa és un sobrenom, és un apodo que li donen a la Eva, no? Doncs el títol del segon llibre és l'apodo que li donaran en un futur. Va. Serà un altre apodo, serà un altre sobrenom. Millor deixar una mica d'incògnita. Exactament. I faràs alguna presentació de la novel·la? Sí, el dia 14 de desembre, al Centre Cultural Can Gruar de Vilablareix, a les 8 del vespre, es farà la primera presentació de la meva novel·la. I recomano que si qui vulgui vindre, que vingui amb temps, perquè s'ha apuntat molta gent i l'espai és limitat i hi haurà molta gent, serà una festa. I sí, a Vilablareix farem la presentació. M'estic ara palabrant anar a Barcelona, anar a altres llibreries d'aquí a Girona, de l'Alt Empordà, però això sí que encara no està perfilat. I tornant al símbol de la papallona, l'has fet a algun lloc? Perquè hi ha un símbol de la falange. No, de gent allò... De los que hacían los trapos más sucios, era una papallona así... No, pobre de mi, no, a veure, jo... No, és un tatuatge molt...
veu allà gent... Ja te l'ensenyaré, ja te l'ensenyaré. I és com quan tatxes una persona si veus un símbol comunista o una anarquia, doncs aquella és... Mira, este és el de la CNP. Però normalment la papallona és símbol de transformació, no? Sí, en el meu cas vol dir que és la transformació. Sí, és la transformació dels personatges, però com dic, en comptes d'una persona que evoluciona cap a la bondat, cap a la tendresa, no. És un lloc hostil i s'ha de treure el llop que portem dintre, no? S'ha de treure la força, les ungles... Exacte, d'això se n'anomena arc de corrupció. Perquè ella, la Eva, és una persona dolça o és una persona... Sí, ella, la Eva és advocada. Ella és advocada i és de Girona i estava a Barcelona per un judici i és quan la rapten allà i ella és una noia amb valors jurídics, sèria, responsable, està casada, és una dona normal i corrent, sí, bona persona, i clar, se troba allà i clar, se troba que li diuen xata, ets dona en una presó plena d'homes, sicaris, narcotraficants, ja sabem... És una història real? No és real, no, però clar, li diuen per sobreviure aquí has de treballar d'una coseta i ella diu que no. Ella diu que no. Que ni parlar-ne, però clar, s'ha de defensar. Clar, s'ha de defensar, per això la papallona és una papallona de nit, perquè s'han de fer coses que tu no faries mai o que tu no voldries fer. Per això un dels eslògans del llibre és «I tu què haries per sobreviure?» Seria una espècie Orient Express? Seria aquella del... Sí, però no ho sé, no sé com comparar-les. No sé com comparar-les, la veritat. Només et dic això, que la papallona és per tothom. No només és per la Eva, és per tothom. És per l'Eva, per en Ricardo i per la resta de personatges. On es venen els llibres? Els llibres es venen a la meva... A part de Sant Jordi, Sí, els llibres es venen a la meva web, que és cristinagic.net. Gic s'escriu G de Girona i CH, cristinagic.net. I també el podeu trobar a la venda per Amazon Kindle, que està per e-book, el podeu trobar a Casa del Libro i a més webs, i a les vostres llibreries també. Si vosaltres aneu a la vostra llibreria de confiança, vull la Jefa, de la Cristina Gic, us la demanen. Molt bé. I parlem amb tu directament? També, sí. Per passar de jefe? Sí, m'envieu un missatge, un mail, us poseu en contacte amb mi a la meva web, cristinagic.net, i jo m'encarrego, us el dedico i tot. Si me'l feu a la web, us el dedico. I quins són els teus projectes de futur? Jo, a part de fer la presentació, m'agradaria molt anar a la Fèria del Libro de Madrid l'any que ve, de València, de Múrcia, m'agradaria molt anar a aquestes fires per tota Espanya, a veure si amb el meu editor ho podem acordar, i també m'agradaria, em estic movent fils per Sant Jordi, que em fa molta il·lusió estar per Sant Jordi, a Girona, a la meva terra, a la Rambla, on sigui, fa molta il·lusió a veure si ho aconsegueixo. I també m'agradaria molt fer cursos d'escriptura creativa per ajudar la gent a escriure, perquè per mi l'escriptura és quelcom terapèutic. A mi, jo sempre dic que els llibres, jo els he donat la vida a ells, però ells a mi. Ells m'han salvat en moments durs de la meva vida. M'ajuden a ordenar la ment, m'ajuden, no sé, a entendre'm, a conèixer-me a mi mateixa. La Jefa parla molt de mi, parla moltíssim de mi, de metàfores meves, de parts de la meva personalitat. I a mi m'agradaria molt poder ajudar la gent a escriure, a corregir-los les obres, a dir-los per qui sí, per qui no, per qui transmets més o menys, perquè una cosa és escriure, o redactar, això ens ho ensenyen al col·le, no? Una cosa és redactar, i l'altra cosa és escriure, i escriure és transmetre emocions, transmetre escenes, dibuixar escenes a la ment de les persones, generar-los emocions, i això es requereix un mimo especial. Es pot dir que aquesta novel·la ha estat una catarsis per tu? La novel·la m'ha ajudat molt a conèixer-me, a dir, ostres, això jo ho tenia aquí dintre i no ho sabia. M'ha ajudat a conèixer-me a mi, perquè jo sóc tots els personatges del llibre. No sóc la Eva, no sóc tot. Sóc la Eva, sóc en Ricardo, sóc en Giancarlo, sóc tots. Tens una mica de tots, els personatges. I tots estaven molt reprimits. I el llibre m'ha ensenyat a entendre el que me feia a mi mateixa, lo reprimida que jo estava. Molt bé. I per això per mi és un llibre que m'estimo molt i quan el veig allà a la Jefa, a Amazon, a la meva, més que em ploro, és que m'emociono moltíssim. De que allò que he escrit jo, a casa meva, en els meus ratos, que ho pugui veure un altre, compartir-ho, és que m'emociono. I per això m'agradaria poder ajudar els altres a lo mateix. La veritat. Una obra maca. Sí.